Molt bon dia, senyores i senyors. Benvinguts al camp municipal de Cornellà, on està a punt de començar la setena jornada de la Divisió d'Honor Juvenil. Aquesta és l'alineació de l'equip blaugrana. Jorge Carrillo, Coque, estarà sota pals. Compte que hi haurà línia de 3 defensiva. Joan González, Carlos Gallego i Arnau Solà. Per davant, 4 migcampistes. Xus Alba, Àlex Rico, Gavi i Jardí mitja punta. I Lías i Alarcón ben oberts a les bandes. El davanter argentí Lucci serà el gran referent a dalt. L'equip local que té aquests protagonistes: Mou, Marco, Gerard, Àlex, Marc, Aixalo, Sergio, Albert, Leo, Zaid i Gonzalo. A la banqueta, Juan Carlos, León, David, Iker, Jaume, Pablo, Riutort. L'àrbitre del partit, el senyor Víctor García Verdura. De temporada, l'equip blaugrana només ha pogut marcar 9 gols. N'han encaixat poquets, això sí, 5. Però el problema l'està tenint en quant a... tocant la pilota al Barça, compta aquí amb l'error i el gol. Acaba de marcar el Cornellà, se li ha escapat la pilota a Carlos Gallego i acaba de marcar el Cornellà. Déu-n'hi-do, quina jugada més estranya, complica la vida al Barça. Aquí se li va el control a Carlos Gallego. I arriba Gonzalo amb una bona pressió, error greu del Barça, Gonzalo, que avança el Cornellà en una acció realment estranya, on moltes circumstàncies complicades, però per això són jugadors del Barça que han de superar tot això. Juga Arnau Solà, la passada per Alarcón, que de moment ha entrat molt poquet en joc. Aquí està Àngel Alarcón, que bé s'ha endut la pilota Alarcón. Alarcón que fa la centrada. Atenció, Jardí, que es deixa la pilota enrere, a veure què xula l'àrbitre. No sé si ha xulat penal. Xulat penal. A veure, aquesta és la jugada de l'Alarcón per la banda dreta. La centrada. I sí, són mans, són mans, són mans. Són mans. Sota pals, un gran porter, ex del Barça, Eric Mourent. Sempre els ex del Barça fan grans partits. I va Jaume Jardí, xuta Jardí. Gol, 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 gol. Gol! Empat el juvenil del Barça. Empata Jaume Jardí. El màxim, un futbolista que es rendeix en totes les posicions, de nou, d'extrem, de mitja punta, i ha aconseguit marcar Jaume Jardí, tot i que veurem la repetició, si l'arriba a tocar Mou, jo no sé si l'arriba a fregar, l'arriba a tocar, però acció ofensiva del Barça amb Gavi, continua Gavi, la passada de Gavi per Jardí, mitja volta de Jardí, xutarà Jardí, cau al terra Jardí, falta. Falta sobre Jaume Jardí, aquesta és bona per un dretà, tot i que jo crec que Jardí... La tanca de 5 jugadors, fins a 6 del Cornellà. El xuta Xus Alba, gol, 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 gol! I quin gol! Quin toc de pilota! Quina precisió! Quina manera de superar el porter! Gran gol de Xus Alba! El Barça, pilota aturada, que de moment s'imposa en un partit força igualat. Gran xut de falta de Xus Alba, gran gol del Barça, que ara mateix manen el marcador, 1-2 al camp municipal de Cornellà. Ho celebren el Barça perquè està sent un partit complicat, un partit difícil, i Xus Alba per penjar la pilota a l'àrea del Barça. Compte aquí, el cop de cap i l'aturada de Coque. Gol, increïble. Un servei de banda, acaba d'empatar el Cornellà, com no, gol de Leo Dos Reis, l'ex blaugrana. Estranya, que poc li dura l'alegria aquest juvenil del Barça, aquesta pilota dividida, l'aturada de Coque i el gol de Leo Dos Reis. Quin partit tan estrany. L'atura Coque, però la pilota que acaba dins. Se l'endú Gavi, aixeca el cap Gavi, Gavi que busca la passada cap a l'Arcón, a l'Arcón, a l'Arcón, a l'Arcón, aguanta l'Arcón, tenia opcions a l'Arcón, la deixada enrere per Jardí, el xut de Jardí, fora! El xut de Jaume Jardí, que ha marxat defensada per Mou. Xut molt perillós de Jaume Jardí. Ha tingut aquí molt a prop la possibilitat el Barça.
contra del Barça, pilota cap a l'Arcón, a l'Arcón amb molta potència, continua l'Arcón, que bé ho ha fet l'Arcón, a l'Arcón que xuta, atura Mou. Quina jugada d'Àngel Alarcón, quina contra del Barça. A punt de marcar Àngel Alarcón, gran jugada del davanter blaugrana. Molta qualitat, Xus Alba, pilota per Alarcón, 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 l'agafen de la samarreta, això és penal, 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 és penal, és penal, és penal, i targeta groga. És penal, per un moment m'ha semblat que era vermella, no, no, no. D'exagerar l'acció, Alarcón, és una agafada de la samarreta claríssima, i per tant, aquí Sergio, que ha fet un penal claríssim, i per tant, oportunitat d'or per al Barça. Es mou, que és un gran porter. Som-hi, Àngel. Aquí va l'Arcón. Xuta l'Arcón. Gol, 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 d'Àngel, que havia forçat el penal i que aconsegueix superar el porter i marcar el 2-3, i ara és clau, insisteixo, conservar, és clau consolidar aquest avantatge. Li ha passat 4 vegades aquesta temporada al Barça. Ha d'intentar evitar fer falta, pilota per Ilias, la demana l'Arcón, Ilias busca a l'espai Àngel Alarcón, la sortida del porter, Alarcón, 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 gol, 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 passada sensacional d'Ilias, la sortida un pèl esbojarrada de Mou, i Alarcón, el millor del Barça avui, fantàstic Àngel Alarcón, per segellar el partit, per tancar el partit, per aconseguir una victòria molt meritòria, difícil, una victòria molt patida, una victòria molt treballada, que encara no... La treu ràpid el Cornellà, compte, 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 compte amb aquesta centrada, i ha salvat Coque. No. És servei de porteria, per tant, la rematada que se'n va. El Cornellà busca Diego López, atenció Diego López, davant d'ell a Xalo. Un bon jugador, Xalo. Intenta el Cornellà ja... Anava a dir poca fe, no, sempre tenen fe, però clar, ja psicològicament saps que estàs en el temps afegit, que has de marcar 2 gols, és molt complicat, no té res a veure amb... Si el partit estigués 2-3, el gol d'Àngel Alarcón ha estat determinant. Però vaja, hi va amb tot el Cornellà, ha de vigilar el Barça. A veure aquesta pilota penjada a l'àrea, la treu bé Joan González i el gol, compte! Acaba de marcar el Cornellà el 3-4. Compte, que això encara no s'ha acabat. Sí, doncs final. No dona temps a res més, ha marcat...